Ostres! Què passa? Mira això. La Generalitat aprueba el decreto ley que paraliza los desahucios. Vinga, no t'has enterat? Jo no. Sí, ho van dir a Ràdio 9. Què em dius? Sí, sí, ja està. Mira, dimarts passat la Generalitat va aprovar el decret de funció social de la vivenda. Ui, es quedarà una casa buida. Ai, ja era hora.